d'espais efímers és una disciplina pròpia del disseny semblant a la del disseny d'espais, però amb nous conceptes associats a la seva implementació: temporalitat, muntatge-desmuntatge, lleugeresa, transformabilitat, transportabilitat, reciclatge. Els espais poden ser projectats amb la capacitat de desaparèixer en el temps. Des de l'escola es fa èmfasis en el desenvolupament en 3 camps específics: espais expositius i comercials, exposicions temporals, mostres, estands, aparadors, pop-up stores, parades desmuntables i transportables, esdeveniments comercials, on el disseny és l'encarregat de transformar, absorbir i assumir els nous reptes en el comerç i en les noves formes de consum dels usuaris. Espais efímers a l'espai públic. L'espai públic urbà és un camp base per a la reivindicació i l'acció creativa, com a motor de regeneració de la trama urbana. Tant el context urbà com el paisatge són escenaris on desenvolupar espais d'informació, comunicació, divulgació o simplement racons recuperats per a les persones que esdevenen instal·lacions efímeres. Escenografies i esdeveniments. Un esdeveniment o una escenografia pot contenir tots aquells elements visuals: llums i ombres, formes, colors, distribució de l'espai, de la representació teatral, cinematogràfica, televisiva, expositiva, que necessiten materialitzar-se a partir d'un guió argumental, d'un text narratiu o d'una efemèride. La pràctica professional es desenvolupa en empreses semblants a les que dissenyen espais d'interiors. Moltes vegades fins i tot són coincidents i en els estudis i despatxos professionals es treballa tant a espais interiors com a espais efímers. El procés de disseny és similar a dissenyar un espai interior. La diferència rau en què les exigències de durabilitat i manteniment són menors i el grau de llibertat i experimentació en el disseny és molt més alt. En el procés de disseny es realitzaran croquis i perspectives, maquetes reals i virtuals per explicar les propostes. Els continguts dels mòduls d'espais efímers estan encarats a potenciar i expressar la creativitat en el desenvolupament dels projectes. Inclouen, fins i tot, mòduls digitals d'edició de vídeo o expressió en disseny gràfic. Des d'aquest cicle es participa en 2 festivals executant instal·lacions efímeres. Per una banda, el Festival Lluèrnia d'Olot, un festival vinculat a la llum i el foc com a material de treball, i per altra banda, el Festival Elixir Poètic de Terrassa, on la instal·lació està vinculada a la poesia. També es participa en el concurs de Bitàcola que organitza l'entitat FAT, on es tracten temes d'actualitat vinculats al disseny. Conjuntament amb el cicle d'espais interiors, es participa en el viatge que permet conèixer cada any una nova ciutat europea des d'un punt de vista arquitectònic, del disseny i artístic.